cuando era más joven. Viajé en sucios trenes que iban hacia el norte. Cuando era más joven, un dels seus clàssics, començava el concert d'un Palma Arena que no es va omplir, però que presentava un ambient propi de les grans ocasions. Joaquín Sabina, de 69 anys, estigué nostàlgic i xerrador, amb referències freqüents al seu passat mallorquí. Yo aquí hice la mili hace casi 38 años. No lo niego todo. A la primera part sonaren les cançons més noves, les de Lo niego todo. Y luego será lo que Dios o ustedes quieran. Muchas gracias. La gira començà el maig de l'any passat a Mèxic i es tancarà a Madrid el 16 de juny. Joaquín está cada vez mejor. Hemos hecho una gira de 80 o 90 conciertos en un año, que es impresionante, ¿no? O sea, el bagaje es... No tengo palabras. Puede que sea el mejor año de nuestra carrera, seguramente. Pancho Varona fa feina des de 1982 de vora Joaquín Sabina. Amb ell i Antonio García de Diego ha estat compositor de moltes de les músiques i d'un bon grapat de lletres. El club del desengaño de madrugada está superpoblado. Diu que encara avui no ha vist el famós concert del Teatre Salamanca del 86, el darrer directe editat. Aquello del viceversa del Teatre Salamanca, yo no lo he vuelto a ver. I solamente me veo si no hay más remedio, es decir, pero no me gusta nada verme, ¿no? D'aquestes imatges, aquestes altres, han passat a més d'anys, discos, èxits, algun ensurt i concerts cada vegada més multitudinaris. Claro, hacíamos campos de fútbol en donde nos llevaban, hacíamos casetas de feria donde nos llevaban, hacíamos lo que nos ofrecían, ¿no? En aquella época, y ahora Joaquín ya pues de repente se ha convertido en un número uno a unos niveles que, claro, vas a... Per exemple, a Centroamèrica, a Sud-amèrica, i l'adoració que tenen per ell és impressionant. Adoració com la que anit demostrà al públic mallorquí que queda més que satisfet. Lo niego todo, aquellos polvos y estos nodos. Lo niego todo, incluso la verdad. La leyenda de su vida y la del bala perdida. Del santo Beodo, si me cuentas mi vida, lo niego.